Hola i benvinguts al canal de YouTube de terapiamusical.cat. Avui us faré una mica de sèrie de capítols on us explicarem el nou curs de teràpia musical que podeu descarregar de forma gratuïta en un enllaç que trobareu a la descripció d'aquest vídeo. Un curs on l'equip de terapiamusical.cat hem mirat de posar junt tota l'experiència d'aquests anys en la recerca de realment una forma d'aplicar doncs una ciència universal que és la música amb fins terapèutics. Doncs avui bàsicament farem el primer capítol d'aquests 8 capítols que seran aquesta petita introducció i una mica l'índex del que contindrà el curs. Seguiu l'enllaç que teniu en la descripció d'aquest vídeo. Rebràs un email per confirmar la subscripció i des d'aquell email que rebràs automàticament podràs descarregar tot el PDF amb els 7 capítols i passaràs a formar part de la comunitat de terapeutes musicals. Molt bé, doncs ja tenim disponible l'índex del curs complet de teràpia musical per a centres de dia i residències de gent gran a terapiamusical.cat. Aquest curs està dissenyat per proporcionar als professionals les eines i coneixements necessaris per implementar programes de teràpia musical efectius per a persones grans. Aquí teniu un resum de l'índex del curs. El mòdul 1 és una introducció a la teràpia musical en la gent gran. Hem volgut fer-ho específic. Creiem que té uns beneficis increïbles i ho anirem veient, us ho anirem explicant al llarg d'aquest repàs del curs. A l'1.1, què és la teràpia musical? Definició i principis bàsics. A l'1.2, beneficis de la teràpia musical per la gent gran. Aspectes físics, cognitius i emocionals i socials, també. Diferències entre activitats musicals i teràpia musical. 1.4, dins del bloc 1, el paper del terapeuta musical en centres de dia i residències. 1.5, consideracions ètiques i professionals. Aquí conclouríem aquest primer capítol, una mica introductori sobre la història de la teràpia musical i dels usos terapèutics de la música. Passaríem al mòdul 2. Al mòdul 2, coneixement de la gent gran i les seves necessitats. 2.1, canvis físics, cognitius i emocionals associats a l'envelliment. 2.2, patologies comuns en la gent gran, demència, Alzheimer, Parkinson, depressió, ansietat. 2.3, impacte de les patologies en la comunicació i la participació. 2.4, avaluació de les necessitats i capacitats dels participants. 2.5, adaptació de les intervencions a les necessitats individuals i grupals. Mòdul 3, que seria tècniques i metodologies en teràpia musical. 3.1, tècniques receptives, escolta de música guiada, relaxació amb música, evocació de records. 3.2, tècniques actives, cant, tocar instruments senzills, moviment amb la música, improvisació. 3.3, ús de la cançó, repertori adequat, adaptació de lletres, cançons per a la memòria i emoció. 3.4, la música i el moviment, exercicis rítmics, dansa terapèutica, estimulació sensorial. 3.5, la improvisació musical com a eina d'expressió i comunicació. Al mòdul 4 trobarem la planificació i implementació de sessions de teràpia musical. 4.1, establiment d'objectius terapèutics clars i mesurables.
4.2 Disseny i estructuració de sessions individuals i grupals. 4.3 Secció de materials, recursos musicals adequats. 4.4 Creació d'un ambient terapèutic segur i estimulant. 4.5 Estratègies per fomentar la participació i la motivació. Mòdul 5 Avaluació i seguiment en teràpia musical. 5.1 Mètodes d'avaluació qualitativa i quantitativa. 5.2 Observació i registre del procés dels participants. 5.3 Adaptació de les intervencions en funció de l'avaluació. 5.4 Comunicació dels resultats a l'equip multidisciplinar i a les famílies. 5.5 Importància de la revisió i la millora contínua. Mòdul 6 ens parlarà de la teràpia musical en contextos específics. 6.1 Teràpia musical per a persones amb demència i Alzheimer. 6.2 Teràpia musical per al maneig del dolor i el confort. 6.3 Teràpia musical per a la millora de la comunicació i la interacció social. 6.4 Teràpia musical per al benestar emocional i la reducció de l'ansietat. 6.5 Treball amb famílies i cuidadors a través de la música. Mòdul 7 Aspectes pràctics i recursos. 7.1 Instruments musicals accessibles per a la gent gran. 7.2 Recursos musicals i bibliogràfics recomanats. 7.3 Idees per a activitats i dinàmiques musicals. 7.4 Consideracions sobre l'espai i l'equipament necessari. 7.5 Estratègies per a la col·laboració amb altres professionals. Per a més detalls sobre cada mòdul i per accedir a la informació completa del curs, us convidem a visitar la nostra pàgina web terapiamusical.cat. A terapiamusical.cat trobareu informació sobre la durada del curs, el preu, els formadors, el procés d'inscripció. Esperem que aquest curs sigui de gran utilitat per la vostra tasca professional. Molt bé, això simplement és un repàs del que serà l'índex del curs. A la descripció d'aquest vídeo tens un enllaç on podràs descarregar el curs complet i participar amb nosaltres. Farem un mòdul cada dia al canal de YouTube perquè qui li sigui més fàcil veure-ho en vídeo o poder-ho escoltar com un podcast no ho hagi de llegir, o poder fer servir els dos suports, fer servir el vídeo i també el PDF imprès o en una tablet, amb una tauleta, per poder fer el repàs in situ i poder implementar directament tota aquesta experiència que portem anys recopilant. Així que ens tornem a veure demà amb el mòdul 1. Et demano, sisplau, que et subscriguis al canal de YouTube, deixa'ns un comentari des d'on ens veus i deixa'ns un like, és totalment gratuït i et mantindrà informat dels avenços que anem fent. Moltíssimes gràcies, a reveure i fins a la propera.